si te volia ser sincera, la veritat. I és que els joves d'avui no llegeixen, no els interessa la literatura en català i la veritat és que el sector editorial del nostre país està passant un moment complicat. És el discurs que alguns utilitzen per a minoritzar la nostra llengua i literatura, però és veritat? Hola, soc Roser de les Ulleres de Llegir i això és Lectura Obligatòria. Comencem pel principi i en les dades a la mà. El baròmetre d'hàbits de lectura i compra de llibres d'Espanya del 2025 diu que el 76,9% de la població d'entre 14 i 24 anys se declara lectora en el seu temps lliure, convertint-se en el tram d'edat en un índex lector més alt. En l'àmbit general, perquè no tenim dades tan segmentades, Catalunya mos situem per sobre de la mitjana de totes les comunitats autònomes, en un 69,5%. Si parlem de la llengua, en dades del 2024, el català com a idioma habitual de lectura se manté estable en un 34,3% registrat el 2018, tot i que el castellà continua sent la llengua majoritària de lectura. Però aquesta xifra vol dir que el sector editorial en català tingui una mala salut? Veiem que grans editorials, com pot ser Penguin Random House o Planeta, aposten pel català en traduccions, en publicacions o fins i tot comprant editorials, no? Com vam veure l'any passat en Periscopi, per exemple. Com també hi ha editors que segueixen apostant, segueixen posant diners per a crear noves editorials que publiquen llibres només en català i d'autors catalans. Això vol dir que el mercat no s'ha encongit, no? Que no ha retrocedit, sinó que podríem dir que s'ha diversificat. Com sempre, les xifres ho demostren, i és que el 2024 el sector editorial català va facturar més de 1,6 milions d'euros entre llibres físics i llibres digitals, un 9,3 més que l'any anterior i la seva xifra rècord fins al moment. Ara bé, com ja sabeu, créixer en diners, créixer econòmicament no sempre ho és tot, no? Ja ho sabem. La producció de títols s'estabilitza en 28.000 llibres en paper publicats el 2024, en un increment de el 0,8% aproximadament. Les editorials publiquen més títols, però tiren menys exemplars de cada un. La tirada mitjana ha caigut per baix dels 4.000 exemplars per primera vegada des del 2018 i això no és un símptoma de crisi, sinó més aviat un canvi d'estratègia, no?, del sector editorial que aposta més per catàlegs més amplis, més segmentats, més diversificats, en lloc de grans tirades per a grans mercats. Això vol dir que el model editorial s'adapta i que el sector està viu. I el català aquí en queda. Doncs mira, un de cada 4 llibres en paper, 7.000 títols publicats en català al 2024, que són 1,8% més que l'any anterior. Representen el 24% de tota la producció en paper. I si sumem el format digital, l'oferta en català representa el 23,4% del total, més de 10.000 títols en totes les plataformes. I en el fons de catàleg, és a dir, en tots aquells llibres que no són novetats però que podem comprar, el català arriba gairebé al 30%, en més de 135.000 títols disponibles. I això, com sabeu, és un patrimoni cultural enorme. Això sí, no podem negar que hi ha un debat honest que cal tenir. El 24% de la producció a un territori en el català és llengua cooficial i parlada per milions de persones és suficient? És una pregunta que es fan editors, se fan lectors, se fan polítics, se fan empresaris i la resposta no és fàcil, tampoc. També us ho dic que tampoc la resoldrem aquí. El que sí que sabem és que les llibreries independents aguanten fermament en el 36% de la facturació del sector, per davant de les cadenes i d'internet. Les llibreries de barri i de proximitat continuen sent el primer punt de contacte entre els lectors i els llibres, i ja ho veu que això em fa molt feliç. I n'hi ha 355 d'agremiades al Gremi de Llibreters de Catalunya, 50 més que l'any 2020, i en un món on el comerç local no para de perdre terreny, el llibre és una excepció i això és genial. Llavors, tornant a la pregunta inicial, és veritat que el panorama editorial català passa per un moment complicat? Si parlem de vendre, no. Si parlem de diversitat lingüística, el debat està obert, com ja heu vist. I si parlem de joves lectors, les dades diuen tot el contrari, diuen que llegeixen i molt. I el que potser hem de preguntar-nos és que si el que els oferim connecta realment en qui són i en com llegeixen i què és el que volen llegir, no?, avui. I un capítol més parlarem amb els professionals del sector que ens complementaran aquesta informació. I com veus, des del teu punt de vista, no?, treballant a una editorial, com veus el món editorial català i el món literari en general? Jo crec que està havent-hi un canvi de paradigma una mica. Vale. Sobretot amb el tema del juvenil, abans ho comentàvem,
la romàntica. És un gènere que sempre s'havia publicat molt en castellà, que la gent havia llegit en castellà, i crec que si no acostumem els lectors a també proposar-los aquestes lectures en català i que tinguin tots els gèneres literaris al seu abast en llengua catalana, és al final acabes una miqueta, si no tancant-ho, no? Vull dir, acabes dient no llegeixen en català, bueno, però és que els hem d'oferir també aquest contingut i normalitzar-ho, no? Que no sigui estrany llegir en català. Jo crec que estem en un moment on realment s'ha vist que tot el que s'estava creant, o el que arribava sobretot al públic més jove, era en castellà, no? Vull dir, obres la tele, tens el castellà, sobretot amb les plataformes, és el que més consumim, i jo crec que ara mateix ens estem adonant de la importància de poder llegir i consumir cultura en general en la nostra llengua, perquè si no ho acabem perdent. Crec que haurem d'esperar una mica a veure en què desemboca, perquè per una banda veig que en principi sembla que ara està en molt bona salut, no? Es publica molt, hi ha moltes editorials petites que es poden dedicar o que volen dedicar-se a uns nínxols molt especialitzats, s'està publicant molt això que diem, no? Però alhora, és el que diem, tens l'input de que el mercat està molt saturat. Llavors, no sé què passarà. En quant a boom de creació i producció, crec que és fantàstic. En quant a si tenim prou públic per a Si serà una bombolla. Absorbir, exacte. Per absorbir tot això, ostres, tant de bo que no, perquè que millor, no?, que tindré una gran oferta, que tindrem diversitat, que tindrem moltes editorials que puguen subsistir i oferir-te gèneres que no coneixies, que no hauries conegut. Jo últimament estic veient editorials petites que estan sorgint, que em sembla superinteressant la proposta que tenen. I de fet ara començo a treballar en una editorial de nova creació i penso, m'encantaria, no?, que aquesta editorial tingui una continuïtat, llavors tant de bo. I que puguen coexistir al final, no? I que puguen coexistir, exacte. Els grans grups tenen la seva oferta i les editorials independents. No, jo crec que es publica molt bona literatura en català. No sé si més ara que fa un temps, potser sí. Sí que és cert que ara s'està traduint molt més a d'altres idiomes, no? Tenim els casos de l'Eva Baltasar, de la Irene Solà, de gent de la Marta Orriols, que es publiquen els seus llibres en moltes llengües. Jo crec que la literatura catalana és sòlida com qualsevol altra i que hi ha coses molt bones, sí. Com veus, com a creadora de contingut, com veus el panorama literari català i editorial en general? Bé, m'agrada, crec que està com en creixement, no? Cada cop hi ha més persones, cadascú té les seves recomanacions, no és així com podríem dir a BookTok a Espanya, que hi ha com gent que només parla de dark romance, gent que només parla de romàntica, gent que només parla... No, en canvi, o sigui, al panorama català, tu, la gent que segueixes, un dia et pots recomanar una literatura juvenil, un altre dia una distopia, un altre dia qualsevol altra cosa, llavors això m'agrada molt. Són més eclèctics, no? Potser, és a dir, jo ho veig en mi mateixa, que potser un dia estic llegint una novel·la contemporània, igual llegeixo clàssics, igual ho intento en una romàntica o en una fantasia. Sí, i m'agrada molt que en el panorama català no hi ha com booms tan forts de llibres. En canvi, a mi em segueix sortint molt de contingut de BookTok i sempre parlen dels mateixos llibres. I que jo sé que al final quan a tu t'agrada molt un llibre, jo que soc molt pesada amb la història secreta, llavors a mi m'agrada tant que no puc recomanar-lo, però jo entenc que si fóssim tothom que només parléssim d'aquest llibre, no sé, a mi m'agrada més la varietat i em passa que quan es parla molt d'un llibre amb moltes persones i es parla molt bé, jo em creo unes expectatives que no es compleixen, com em va passar amb l'assistenta, que si és un llibre que és molt guai, em va agradar, però jo m'esperava aquí una cosa, Déu meu senyor, futurista, trencadora, i no. És una història, és un thriller, però no és aquí un fenomen que ha revolucionat vides. Potser per això també es demonitza una mica els bestsellers. Totalment. No? Que en part comparteixo una mica este discurs, però no al 100%, perquè tampoc cal demonitzar-los, no? És a dir, si jo tinc ganes de llegir l'assistenta o qualsevol altre llibre perquè ara mateix està en boca de tothom, ho puc intentar i potser m'ho passo la mar de bé, encara que no sigui un llibre que em canvi la vida. Totalment. O potser sí que me la canvia. No, i també potser és responsabilitat de cadascú de dir, vale, aquest llibre m'ha cridat perquè n'estan parlant molt, però potser no cal esperar-me aquí una cosa brutal, no? Potser és, bueno, el provo, ho intento i si m'agrada perfecte i si no, doncs he llegit més, que és el que importa, no?
jo crec que ja fa anys que és així, és a dir, la literatura catalana, i a part només com a editora i col·laborant a fer créixer els autors que durant quasi 20 anys vaig publicar d'aquí, fer-los créixer al món, que es traduïssin, com a directora del Llull, que la missió, entre moltes altres també, és totes les traduccions de la literatura catalana a d'altres idiomes. Això està creixent molt, és a dir, la situació en la literatura és boníssima, el problema és l'ús social de la llengua, i és un problema gravíssim. I per tant, des d'aquí, des d'ONA, també col·laborem en l'ensenyament del català, en la pràctica del català, és a dir, que arriba molta gent pel barri que és, no? Molta gent d'arreu del món, que molts aprenen català aquí, o llegeixen el seu primer llibre en català aquí. El problema el tenim amb l'ús social de la llengua i que realment s'han de fer polítiques des de les institucions públiques i des de l'empresa privada de el català és la nostra llengua. Jo crec que ha canviat molt en els últims anys, moltíssim. Si ens centrem, per exemple, jo sóc lectora de literatura juvenil i en el món del juvenil ha millorat abismalment, ha millorat moltíssim en el panorama de la literatura juvenil en català. S'està publicant més, s'està traduint més, però sobretot crec que és molt interessant que se li està donant l'oportunitat a autores i autors catalans d'escriure en la seva llengua. I de que sigui com la primera opció el català, que no sigui la traducció que arriba 6 mesos després. Moltes gràcies per ser aquí un capítol més, ja em portem un bon grapat i ja us aviso que la sèrie lectura obligatòria s'està a punt d'acabar, però això sí, espero que ens continuéssim veient per aquí, per YouTube i sobretot per Instagram i TikTok, on me podeu trobar com les ulleres de llegir. Una abraçada.